Les dues estacions d'esquí del Ripollès estan vivint una temporada molt bona a nivell d'afluència. Després d'un hivern desastrós com el d'ara fa un any, a causa de les restriccions de mobilitat imposades per aturar el Covid, enguany s'està tornant a uns nivells d'afluència semblants als del 2019, d'abans de la pandèmia. Hi influeixen les ganes de la gent de voler sortir de casa, però especialment les bones nevades que hi va haver per la Puríssima i una meteorologia que ha mantingut aquella neu. De les últimes nevades, de les primeres nevades que vam tenir, s'ha anat mantenint la neu. Tenim temperatures baixes per poder seguir fent neu al vespre. I la neu és neu pols, amb uns gruixos de 85-100 centímetres. Llavors, és una neu molt, molt bona. Però ahir, dia 26, vam tenir una gran afluència de gent. Amb la sort que la gent sí que ha vingut durant més repartida durant el matí. No hem tingut problemes d'haver de tancar la carretera. I ha vingut més esglaonada, llavors hi ha com un ambient més tranquil. Però hem tingut molta, molta gent. La primera d'aquestes nevades que vam tenir pel pont de la Puríssima va ser fantàstica, perquè això va crear una base a lo que eren les pistes, i a part que durant l'època del pont les temperatures van ser molt fredes. Això ens va permetre poder fer neu produïda durant les nits. Sí que aquestes setmanes la temperatura ha canviat i la neu sí que ha fet una transformació, ja més una neu més humida, però bueno, de les pistes que tenim aquí a Vall de Núria en continuem tenint, de les 11 que tenim en tenim 7 d'obertes, i tota la part de la zona de debutants oberta, per tant que els que tenen ganes d'esquiar estan gaudint aquests dies de l'esquí. Des de les estacions es recorda la necessitat de fer reserva prèvia per accedir a les pistes i no tenir problemes un cop arribats. Es pot fer des de les seves respectives pàgines web, vallter2000.cat i valldenuria.cat.